Fundat per la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Indústria, Comerç i Innovació i l'Ajuntament de València el 1987, el Centre d'Artesania treballa cada dia per a difondre i potenciar l'artesania de la comunitat valenciana i garantir la pervivència de les seues arrels artístiques i culturals. El centre és un edifici ple de vida dirigit per un gran equip humà en constant activitat per les persones i per a les persones, que obri les seues portes per a oferir una gran quantitat d'activitats per al públic de totes les edats i per al professional de l'artesania. Els artesans són en realitat els autèntics protagonistes del centre. Per a ells s'ofereixen innombrables serveis que ajuden a la seva promoció i posicionament en el mercat actual. Assessorament, sales d'exposicions i reunions, accés a noves tecnologies i formes de comunicació, serveis que, a més, acosten la seva artesania a tots els ciutadans. Com a activitats destacades, es pot gaudir de la mostra permanent amb una selecció de peces de l'artesania de la comunitat valenciana i d'una gran varietat d'exposicions temporals dedicades als diferents oficis que formen el teixit artesà. A més, el centre compta amb una sala d'exposicions monogràfiques on ofereix una mirada singular del món de l'artesania. El centre ofereix també interessants conferències, mostres i esdeveniments culturals, així com unes rutes d'artesania per la comunitat on poder conèixer la producció artesana de primera mà. També en el centre tenen cabuda els més menuts amb la màgia de l'artesania, una activitat oferida diàriament pel centre on els xiquets es diverteixen jugant i aprenent sobre el món artesà. Una vegada a l'any, el Centre d'Artesania organitza la Setmana de l'Artesania. Un espai creat per a promocionar el valor afegit del producte artesà i reforçar la imatge de l'artesania valenciana. Durant una setmana, Fira València obre les seues portes a una gran varietat d'artesans que exposen els seus productes i mostren al públic de totes les edats els secrets i curiositats dels seus oficis. El centre organitza també dins d'aquest espai unes interessants jornades dedicades als professionals de l'artesania on coincideixen dissenyadors i artesans amb l'objectiu d'apropar els dos oficis per a evolucionar el producte artesà cap a l'estètica actual. Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana. Fet a mà, fet a la comunitat.